Hola, aquí teniu una competició de les nostres capitals. El funcionament és molt fàcil. Estigues atent durant el vídeo i prepara't per guanyar el Blooket o el Kahoot. Si estàs sola et recomanem jugar amb Blooket i si esteu en grup podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Que guanya el millor! Comencem en les capitals valencianes. Oriola, Elx, Novelda, Alacant, Alcoi, la Vila Joiosa, Cocentaina, Dénia, Ontinyent, Xàtiva, Gandia, Alzira, Sueca, Torrent, València, Puçol, Llíria, Sagunt, Borriana, l'Alcora, Albocàsser, Castelló de la Plana, Morella, Vinaròs. I ara la Franja, capitals aragoneses. Alcanyís, Vallderoures, Casp, Fraga, Tamarit de la Llitera i Binèfar, Graus. I ara les capitals catalanes. Amposta, Tortosa, Gandesa, Móra d'Ebre, Falset, Reus, Montblanc, Valls, Tarragona, El Vendrell, Lleida, les Borges Blanques, Mollerussa, Tàrrega, Cervera, Balaguer, Solsona, Tremp, la Seu d'Urgell, Puigcerdà, Sort, el Pont de Suert, Viella, Vilanova i la Geltrú, Vilafranca del Penedès, Igualada, Sant Feliu de Llobregat, Barcelona, Terrassa i Sabadell, Manresa, Berga, Mataró, Granollers, Moià, Prats de Lluçanès, Vic, Santa Coloma de Farners, Ripoll, Olot, Banyoles, Girona, la Bisbal d'Empordà, Figueres, Ceret, Prada, Perpinyà, capital andorrana, Andorra la Vella, capitals balears, Sant Francesc, Eivissa, Sóller, Palma, Inca, Sineu, Felanitx, Manacor, Maó i a Sardenya, l'Alguer. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!